El Premi Plana de Vic Jove és convocat des de l'any 2013 a càrrec del Patronat d'Estudis Osonencs, amb l'ajuda de la institució Puigporret. Té com a objectiu potenciar i visibilitzar els millors treballs de recerca de batxillerat. A continuació, sentirem les impressions d'algunes de les tutores dels treballs premiats. Hola, bona tarda, soc l'Alba Blasco, tutora del treball de recerca Teoria de Graf i Algorismes, desenvolupament de l'aplicació Camins de la Calle d'Atenes, ben Marçal com a Joan Cara, de l'Institut Jaume Baís, galardonat amb el Premi Plana de Vic Jove 2020. Soc el Mari Carme Montes, soc professora de l'àmbit d'Humanitats de la Salle Manlleu. L'any 2016 la Bruna Maneja guanyava els Premis Plana de Vic Jove amb el treball de recerca titulat La mirada femenina de la postguerra Manlleu, la veu de la dona. Em dic Maite Godellol, sóc professora d'Història del Col·legi Sant Miquel dels Sants de Vic i vaig ser la tutora del treball de recerca que va ser premiat pel Premi Plana de Vic Jove de l'alumna Anna de Roca Figuera, que va fer un treball titulat Les causes de la mortalitat a la ciutat de Vic al segle XIX. Soc Lluïsa Prat Sunyer, del Col·legi Sant Miquel dels Sants de Vic, i vaig ser la tutora del treball de recerca de la Marta Viladamunt, que portava per títol Embotits engolint la nostra salut. Aquest treball neix de la unió entre una proposta del Departament de Matemàtiques per tal de treballar la teoria de graf i la curiositat i l'interès de l'alumne per la programació i tota la fonamentació matemàtica que hi ha al darrere. Aquest treball es va iniciar o es va gestar al Col·legi Sant Miquel per una banda perquè el col·legi té ja des de fa molts anys una línia de recerca que es diu Escola i Entorn o Estudis i Entorn, i aquesta línia de recerca incentiva entre el nostre alumnat el desenvolupament de treballs de recerca que tinguin per objectiu doncs, descobrir o redescobrir o conèixer aspectes de la història de la nostra ciutat i de la nostra comarca. En aquest projecte cercàvem realitzar un treball basat en història local i sobretot en la part oral, on es va intentar compaginar les entrevistes realitzades a les dones que van viure el període històric amb la part més històrica del projecte. La motivació de la Marta per dur a terme aquest treball va ser el seu gran interès per la nutrició i per les ciències de la salut en general. Com que la comarca d'Osona és molt important en l'elaboració d'embotits, la Marta va centrar el seu estudi en relacionar el consum d'embotits per part de la població d'Osona i la quantitat dels lípids detectats en sang. Com a tutora destacaria doncs, que al llarg d'aquest treball l'alumne s'ha endinsat de manera autònoma en la complexa teoria de graf, aprenent el vocabulari, la simbologia i tota la part matemàtica pura que és molt difícil per un alumne de segon de batxillerat. D'aquest treball destaco la molt bona recerca històrica, una excel·lent redacció i el fet de compaginar el que dèiem abans, aquesta història oral, amb la part dels fets més històrics i fer-ne una molt bona síntesi. Valoro molt positivament el treball en general, però destaco l'autonomia de la Marta a l'hora de realitzar-lo i també de solucionar tots els problemes que se li van anar plantejant. També la seva perseverança per tal de fer una feina ben feta. Destaco la rigorositat, sobretot des del punt de vista científic, tant en el que és la metodologia com en el que serien l'anàlisi de dades, qualitatives o quantitatives. També, en aquells moments, quan nosaltres teníem aquesta línia de recerca, això va coincidir amb que l'Anna de Roca Figuera tenia el seu abast i, per tant, teníem la col·laboració de l'Arxiu Municipal de Vic, que és on es guarda la documentació, els censos del segle XIX, que registren el nom, el nombre i altra informació dels infants morts a la ciutat durant el segle XIX. Per tant, aquí va coincidir la nostra línia de recerca amb la col·laboració que fem també amb l'Arxiu Municipal de Vic. Els Premis Plana de Vic ens han ajudat al reconeixement de la feina ben feta, a valorar la recerca local i, sobretot, a premiar l'esforç de l'alumnat. El Premi Plana de Vic és important perquè és una oportunitat per projectar els treballs de recerca fora de l'àmbit escolar. I també pels estudiants és la culminació i el reconeixement a l'esforç i dedicació
durant tota la realització del treball de recerca. Aquest treball nosaltres el valorem molt positivament. De fet, en general, els treballs de recerca, si estan ben fets i l'objectiu s'aconsegueix, són molt positius tant per l'alumne com pel professorat. Pel que fa a l'alumne, l'Anna de Roca Figuera, doncs, va aprendre a treballar d'una altra manera, amb molta autonomia. Es va trobar amb múltiples entrebancs que vam anar solucionant, sempre doncs, dialogant professora, tutora i alumna, i per tant, en aquest sentit, per al professor també es valora molt positivament perquè és una altra manera d'enfocar el coneixement i és una manera diferent també de tenir relació amb l'alumnat, molt més propera. I aquesta autonomia, que no és típica d'un alumne de segon de batxillerat, per mi és el que li dona un valor més important en aquest treball. Què destacaria d'aquest treball de recerca? Doncs jo destacaria sobretot dues coses. Una primera, que amb aquest treball de recerca vam aportar coneixement a la ciutat, vam descobrir un aspecte que no es coneixia, que era molt desconegut, i també l'altre aspecte que valoro molt positivament és la col·laboració entre escola i ciutat a través de l'Arxiu Municipal de Vic, i d'aquesta manera es demostra que l'escola és una entitat que està totalment relacionada amb la societat i en aquest cas amb la ciutat de Vic, que l'escola no és un punt i a part, sinó al contrari, no? Que l'escola és una part més de la societat. Des de l'Institut Jaume Gallís volem agrair al Patronat d'Estudis Us Nens no només el premi al nostre alumne, sinó l'interès que posa en valorar la feina que fan els alumnes de segon de batxillerat en una etapa tan important dels seus estudis, i esperem que els pròxims anys puguin seguir valorant i reconeixent el treball fet per molts estudiants i sobretot aquells treballs de recerca que posen en èmfasi coses importants de la nostra comarca d'Osona. Gràcies.